Avui bàsicament el que hem fet ha sigut una jornada intercultural, ha sigut l'activitat que ha donat el tret de sortida a aquest projecte, el Trencant Murs Teixint Pau, que bàsicament consisteix en la creació d'una campanya de comunicació liderada per joves al voltant del pensament crític amb aquesta mirada o enfocament de drets humans. Aquest projecte el fem de forma conjunta amb els companys de Fe i Alegria a Bolívia, que han estat també presents en la jornada d'avui. Pues el día de hoy tocamos temas sobre el pensamiento crítico, como también campañas de acá para poder ver errores y lo que le falta, como también las cosas que nos transmiten hacia nosotros. També sobre campanyes transformadores i quines són les coses que fan aquestes campanyes transformadores. I també hem agafat una ODS i per grups hem parlat sobre quines són els seus problemes, com s'està millorant o quines idees podríem fer. Després ho hem compartit en grup. Per mi, l'importància de la comunicació per a la transformació social és donar veu a gent o problemes i poder donar-los visibilitat i, sobretot, que aquesta gent es senti compresa. Es el poder que tienen para conectar diferentes culturas y países para poder llegar a un objetivo común y alcanzar un mundo mucho mejor. La importancia de la comunicación es algo que no tiene barreras, no tiene fronteras, entonces mediante ello podemos ver temas, problemáticas y en conjunto poder encontrar soluciones. Perquè així, si tothom és conscient de quin és el problema, entre tots podem tindre com idees o fer coses per ajudar-ho i solucionar-ho.